Primer campionat d'Escavi Escolar en català ha fet l'obertura de l'esdeveniment Antoni Romeu, regidor d'Educació, a la Facina de Can Guineu, a Sant Sadurní d'Anoia. Un lloc emblemàtic, un lloc imponent, on els alumnes s'hi han trobat a gust per practicar l'escriure en català. S'han succeït les rondes i mica en mica s'anaven engrescant, sent l'objectiu passar-s'ho bé i compartir una diada amb altres escolars. Els primers llocs han estat repartits en 3 instituts. Tercera posició, l'Helena Aguilera i la Llerena Arjona del l'IES Jacint Verdaguer. Segona posició pel Biel Paz i el Blai Alegre de l'Institut Intermunicipal. Els guanyadors absoluts, Pol Olivella i Àlex Viviella del Col·legi Sant Josep. I ens ha visitat al barri de la ciutat, en Tom Amat, que ens ha dedicat als estudiants unes encoratjadores paraules motivant-los a seguir practicant la llengua en català. Per tant, d'aquesta activitat, que a més té un objectiu molt clar, que aprenem molt més la nostra llengua que parlem cada dia, que parlem en català. Felicitem a tots els participants, estudiants i professors que els han acompanyat i també per l'aprofitament que han fet dels tallers que hem realitzat a la ciutat i a les escoles i instituts. Seran uns bons representants a la gran final de Barcelona del dia 10 i 11 de maig.